us presento un còmic que es diu Preferències del sistema, d'Hugo Bienvenu. Bé, és un còmic futurista en el qual es presenta una societat on la informació ha esdevingut ja excessiva i la xarxa i el ciberespai no té prou espai com per emmagatzemar totes aquestes dades i hi ha uns comitès que s'anomenen profetes que s'encarreguen una mica d'analitzar què s'ha d'eliminar de la xarxa i què es pot quedar. Què passa? Doncs aquí tenim el nostre protagonista, que es diu Jeff Mazon. El Jeff Mazon és un arxiver i està a l'àrea de cultura i obres d'art. I s'encarrega de portar la defensa de les obres que són susceptibles d'aquesta esporga o d'aquesta eliminació. Què passa? Arriba un moment en què l'home doncs, es rebel·la amb el sistema, per això preferències del sistema, perquè ell considera que moltes coses que volen eliminar són obres d'art i no poden ser eliminades i va extraient aquestes dades de manera il·legal i les va emmagatzemant en altres llocs abans de que es puguin perdre per sempre. Què passa? Doncs aquí comença la trama, no? Pues hi ha una filtrada, el descobreixen i és aquí on comença pues, tot el moviment d'escapar i d'intentar anar en contra d'aquest sistema i desmuntar-lo. Bé, què us diré? Podríem dir que hi ha tres eixos o tres coses importants en aquest còmic que ens serveixen per introduir-nos. No? La primera és la importància de la cultura, com valorar la cultura. La cultura és una cosa que no és tangible i no es pot analitzar com una dada, que això sí, això és d'una manera quantitativa. Per tant, aquest és un dels primers plantejaments que ens fa. Per altra banda, també com que són els androides els que a través d'algoritmes mesuren què és i què no, què s'ha visualitzat més, què menys. Per tant, hi ha un factor humà que diuen que les màquines, per molt perfectes que siguin, mai tindran aquest punt humà de poder valorar segons quines coses. I en darrer lloc, doncs, això és un canvi de civilització. Venim d'una civilització i en aquest llibre es planteja un canvi cap a un altre, on doncs les coses es valoren com si diguéssim per la quantitat i no per la qualitat, saps? O per l'ús que se'n pugui donar o que més es visualitza doncs és el que queda, el que no es visualitza ja, i bueno, i aquí una mica està la trama. I a nivell estètic doncs ens trobem una obra molt equilibrada perquè combina escenes amb acció, com poden ser accidents de cotxe o persecucions, amb d'altres pàgines sense diàlegs, molt més descriptives i visuals. És a dir, que tenim això, un equilibri, un còmic equilibrat i efectiu. I després, a qui pot anar dirigit aquest còmic? Bueno, aquest còmic pot anar dirigit a les persones que els interessen les distopies o les obres futuristes o que parlin d'un futur com podria ser el Fahrenheit, perquè té els paral·lelismes amb Fahrenheit 451. Després, és una història que parla d'un canvi, d'una revolució. I bueno, no desvelaré quin és el punt, però bueno, és interessant perquè comença amb un enterrament i amb un naixement, és a dir, la mort i la vida. No? I per acabar, pues, res, també té diverses qüestions a nivell diguem que filosòfic sobre la tecnologia, sobre cap a on anem amb la intel·ligència artificial, sobre la pèrdua d'aquest factor humà a l'hora de prendre decisions o no sé, els sentiments, però sense ser moralista, és a dir, ho exposa i ja està, tampoc diu que ni bo ni dolent, diu que hi ha això, ja està. Si us ha
encanta el fred i els esports, no us podeu perdre Hielo i Plata, la primera novel·la de l'Helena Pons. Aquesta història està protagonitzada per la Marilla, una esportista d'elit de patinatge artístic sobre gel. A la Marilla li encanta el seu esport i només es desviu per entrenar i entrenar. Tot i així, encara no ha aconseguit tenir la seva primera posició perquè sempre està competint amb la seva germana, l'Anastasia, que és la veritable promesa del gel. Tot i així, durant una competició decideix arriscar-ho tot i finalment la supera. Però serà conscient la Marilla de tot el que ha d'arriscar a partir d'ara per continuar sent la primera, tot el que haurà de perdre? Sens dubte, aquesta novel·la ens ha agradat molt. Té un ritme molt fresc, és molt àgil i els personatges són molt, molt interessants. I el que més ens ha agradat és el seu ritme i tot el que podreu aprendre sobre aquest fantàstic esport. Us encantarà.